Totes són llengües romàniques, el català, el castellà, el francès, són llengües romàniques. El gallec, menys el basc ja és diferent, però el català és una llengua romànica, el que passa que depèn dels pobladors que hi havia, dels íbers o així, van anar agafant un accent o un altre. Totes les llengües romàniques es van anar venint del llatí vulgar i llavors, clar, van anar agafant les característiques de la pronúncia d'altres llengües. I llavors, clar, hi ha moltes paraules en segons quins llocs, sobretot més en el valencià que en el català, que venen de l'àrab, perquè València va estar molts anys, molts segles amb els àrabs, i aquí no n'hi ha tantes. Vas a Andalusia, te'n vas a molts llocs, moltes paraules són d'origen àrab, però en tenim de molts altres orígens. També en tenim del basc, també tenim algunes paraules, bueno, força, pissarra, moltes. I de l'anglès, clar, imagina't, són nous neologismes, i que consti que malgrat tot el meu catalanisme, i que ho soc, la llengua castellana és preciosa. Jo l'he estudiada, la trobo preciosa, però esclar, per mi és una llengua estrangera,